Bueno, el principi de temporada ha sigut realment molt bo, estem molt contents. Les vacances de Nadal, Cap d'Any i la Setmana de Reis hem tingut una ocupació gairebé del 90%, i encara que la neu, tenim una mancança de neu, però el fet de fer bon temps, teníem gairebé un 60% del domini esquí a plau obert, doncs podem considerar que la veritat ha sigut molt positiu aquestes primeres vacances de Nadal i Cap d'Any. Bueno, ara de moment tenim un 60% del domini esquí a plau obert, i les previsions a partir d'avui de diumenge i tota la setmana que ve és fred, i anuncien, de moment aquí tenim una previsió d'entre 50 i un metro de neu, amb la qual això ens permetirà obrir al 100% tot el domini esquiable, i amb el fred i la neu pues, donar unes molt bones condicions a partir d'avui i tota la setmana que ve.